Veurem com això després es materialitza, però d'alguna manera suggereix que això és un fet important, que abans de publicar pot ser necessari revisar el potencial de valorització que tenen els resultats aquests generats, es regula i per tant es regula la difusió i publicació dels resultats de recerca tenint en compte si poden ser protegibles o no, i aquest és un punt molt important que es va ser bastant debatut i bastant discutit en relació a la remuneració del personal per la seva activitat de transferència o coneixement. La fórmula que es va adoptar, la fórmula existent habitualment en l'àmbit públic, en l'estat espanyol, és una fórmula que s'anomena de terços. Hi ha un terç pels inventors, hi ha un altre terç per una estructura immediata en la qual l'investigador pertany, pot ser un grup de recerca, pot ser un departament, pot ser un centre, etc. Però d'alguna manera hi ha un 30% que d'alguna manera l'investigador també segueix controlant i un altre 30% va a la institució. La fórmula que es va adoptar va ser una mica diferent, se garanteix aquest 30% pels investigadors, però hi ha un 70% no distribuït. De tal manera que hi ha un 1% que clarament és el que hem dit que té que anar a l'ICS, hi ha un 30% que retornarà a la institució, d'acord? I hi ha un 39% que cada institució podrà decidir com el vol gestionar. Pot ser que hi hagi estructures intermitges com les que he dit, o hi ha altres instituts que a la millor ens plantegem fer plantejaments potser també més innovadors o més novedosos, com comentaré a continuació. Un altre tema molt discutit és si tenia que haver topalls en el pagament de royalties derivat del 30%. Això és un tema molt discutible. Hi ha fórmules, per exemple, a la universitat que diuen que el màxim pagament que es pot fer és el doble del salari del rector amb tots els seus complements. En un moment determinat va aparèixer la possibilitat de fer un pagament del doble del sou del director general de l'ICS amb tots els seus complements, però finalment van decidir que durant 5 anys no hi hauria topalls, entre altres coses perquè ens agradaria que en aquests 5 anys hi hagués històries d'èxit. I si hi ha històries d'èxit, estic segur, no ficant-nos la tirita abans de tenir la ferida, i ens agradaria poder discutir de si hi ha d'haver algú que pot cobrar dues vegades el salari d'un rector o un director general. Ja ens agradaria tindre molts casos d'aquestos. Llavors, evidentment, els investigadors no estan molt d'acord amb que hi hagi topalls, i al final de tot vam decidir que hi hauria un període revisable al cap de 5 anys. També el document estableix les fórmules de l'explotació comercial dels resultats de la recerca, fórmules habituals com són la transferència dels resultats a empreses del sector sota llicència o cessió de les patents, i sobretot regula o intenta regular o intenta donar directrius de com crear empreses promogudes pels propis investigadors, el que s'anomena les spin-offs. Aquí s'estableix que la creació de spin-off haurà de comptar amb l'aprovació explícita per part de l'autoritat competent. Hi haurà d'haver una normativa, hi haurà de tindre la compatibilitat prèvia abans d'això no es pugui crear. S'estableix també que la institució pot participar en l'accionariat, això és molt discutible també. Aquesta participació accionarial és el reconeixement en format d'accions o de participacions del valor que té la propietat intel·lectual que s'està transferint, i la idea general, tot i que aquí no vam arribar encara amb un acord del tot, simplement s'insinua, és que aquesta participació pugui ser no diluïble, això són termes ja molt tècnics, no diluïble fins a la segona ronda, en excepció de responsabilitats financeres per les pròpies fundacions i en no participació en la gestió. Si voleu, després en la part de preguntes podem explicar què vol dir això. Altres aspectes a destacar, i ja acabo, i que jo crec que són molt importants: la novetat que suposa la creació d'aquestes comissions com a forma de treball dintre de l'entorn de l'ICS. Tinc que dir en aquest sentit és que l'aprovació dels dos documents se va fer per unanimitat, tot i les diferències en el sentit de tamany, el que he comentat al principi, dels diferents centres participants. Se va dir reiteradament, però això està més enllà de la pròpia comissió, el requeriment que necessitem d'empara jurídica a nivell legislatiu
decret legislatiu o resolució departamental, perquè l'Estat no ho ha fet, perquè la sanitat està transferida. I altres comunitats autònomes com el País Valencià han legislat i han legalitzat aquesta situació de participació del personal de les institucions sanitàries en processos de transferència del coneixement. I l'última cosa és que s'ha plantejat la possibilitat de generació d'un fons de valorització dedicat justament aprofitant aquest 70% que deia que es queda la institució. Següents passos, el document fins al juny C, i si no em corregiu, segueix estant pendent de l'aprovació per part del Consell Executiu de l'ICS, i una vegada això es produeixi se procedirà a l'ajust dels convenis i la signatura amb les diferents fundacions. Tenim pendents, lògicament, com a conseqüència de l'anterior, el desenvolupament de les normatives internes de cada centre sanitari. Tenim pendent, lògicament, encara més, la generació eventual d'aquest fons de valorització dedicat per les primeres fases de transferència, i també se va plantejar la possibilitat, i això és un tema molt interessant, de l'establiment d'aliances cooperatives entre els diferents centres per no duplicar esforços. Això en els diferents centres sanitaris té diversos graus de desenvolupament. En el cas del Vall d'Hebron, probablement com a institució la més gran com a tal de tot l'ICS, pues tenim una estructura dedicada de 5 persones. No sembla molt raonable que cadascuna d'aquestes 9 entitats que formen part d'aquesta comissió generés cada una d'elles 5 persones. En qualsevol cas ja, o sí, això és una decisió personal. El que sí que és important és que es va constatar la voluntat d'arribar a acords cooperatius entre els diferents centres. I això és tot el que jo tenia per dir-los, i si tenen alguna pregunta estaré encantat de poder-la contestar.